Molt bé. Preparats? Vinga. Sóc en Molina, el millor meteoròleg d'aquí a la Xina. Per aquesta setmana no cal ni dita. És fàcil, farà una calor que flipes. Pantalons curts, tens les cames blanques. Una gota de suor cau entre les netges. Mosquits per les nits, el llençol s'enganxa. Temperatura, la calor fa bum-bum. I fa 4 dies... sempre feia núvol. Tothom es queixava. Sí? Que no feia sol, que tot era rúfol. I ara la gent diu... Ara tots ens mata, ens fem el caliu. Sí. Ara vivim sobre una planxa jata que fa molta color. Lo, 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 lo. En Francesc Mauri ho veu com jo. Ja, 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 ja. Acabarem gatinats com uns canalons. Lons, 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 lons. Allà darrere el genoll ho tinc tot moll. Moll, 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 moll. A Barcelona les fa, les desfà, com si fos de goma. Els informatius, la mateixa broma. Hidratar-se i no fer esforç al voltant de les 12. Sí. L'avi que viu a sota una oralita acaba fregit com una salsitxa. L'aire condicionat, ara sí que flica-me. La factora fa up, l'electricitat fa bum, bum. I fa 4 dies sempre feia núvol. Tothom es queixava, que no veia el sol, que tot era rúfol. Sí. Ara la gent diu, què diu? Ara tots ens mata, que ens fem el caliu, que vivim sobre una planxa jata que fa molta cal. Lo, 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 lo. En Francesc Mauri ho veu com jo, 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 jo. Acabem gratinats com uns canelons. Lons, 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 lons. Al darrere el genoll ho tinc tot ben moll. Mai, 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 mai. Ai, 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 que fa molta cal. Lo, lo, sí senyor! Tomàs Molina! Sí, senyor.